s'ha menjat la llengua, el bat. No t'és bandit, això que em vam de les cabres. Com és tanto? Ah, és que té, que té poder sex. Poder sex? És la cosa més ridícula que he sentit mai. A més, a la gent del poble no li agrada aquest castell. Diuen que hi ha fantasmes. Ah, sí? I tu què creus? Jo, res, vinc sovint a dur les cabres, perquè hi ha molt bona pastura. Que valent, no? Però tu surts d'una cava o què? Fas olor de florit. Molt amable. Tu no ets d'aquí, on vens? Vaig viure aquí durant uns anys, fa molt de temps. No farà tant. Tens una veu molt jove. És estrany que jo no et conegui. Jo conec a tothom. A veure, deixa que toqui la cara que tens. No, ai, la mare, no m'agrada que em toqui. Ai, nena, quines manies. En fi, jo venia a fer una dormida, que avui he caminat. Thank you.
llençoles de cedro. De cedro? De cas de plomos, de plom. No hi ha res. Ai, no hi ha res. Ja sóc aquí, les cabres estan com espantades i he tingut una feinada per fer desmuntar els quadres, que ja està a punt. T'estàvem esperant. Molt amables, no us faré res que no sé i quin vosaltres. Sempre que ho fem, ens donaré un escalfor.
Us he portat una cabeça d'art per desvolar. Uau, sí, són plantats a casa. Veureu quina cosa més bona. A més, curen els refredats, calmen el dolor i fins i tot diuen que allunyen dels vampirs. Coses de velles. En tot cas, mira, sembla que ja ha marxat el fred, oi?